Molt bon dia a totes i tots. Benvinguts al primer taller de l'Escola d'Estiu del Voluntariat 2020. Com alguns ja coneixeu, l'Escola d'Estiu del Voluntariat és un projecte de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària, que ofereix activitats formatives gratuïtes per a persones voluntàries, coordinadors i coordinadores de voluntariat i responsables d'entitats. Atesa la situació d'emergència sanitària actual i el context en el que ens trobem, el format de l'escola ha passat de ser presencial a ser en línia. I avui és el primer dia de l'escola, però recordeu que demà i demà passat tindrem tallers en horari de matí i de tarda. Una de les coses que fa molt especial l'escola d'estiu és que a cadascun dels tallers trobarem docents especialitzats en el sector associatiu i en el voluntariat. I en aquests tallers no només volem que escolteu, que aprengueu, que milloreu els vostres coneixements, sobretot volem que compartiu. I per això, des d'ara mateix i fins al final del taller, podeu fer-nos arribar les vostres preguntes i comentaris, tot el que necessiteu. Això sí, ho heu de fer a través del chat i us demanem que us identifiqueu amb el vostre nom i el de la vostra entitat, perquè així podrem diferenciar cadascuna de les preguntes. Sou moltes les persones que participeu al taller, però intentarem donar resposta a totes les vostres consultes. Per això, us animo a que aprofiteu al màxim aquesta oportunitat. I abans de passar i donar pas al nostre docent, us volia explicar una mica la dinàmica d'aquest matí. En Juan Antonio Gómez ens presentarà metodologies per gestionar d'una forma diferent les entitats un cop hem respost a l'emergència. I sense més preàmbuls, us presento en Juan Antonio Gómez. Ell és dinamitzador de processos de canvi en equips i persones. A més, és formador en creativitat, habilitats, agilitat i processos d'innovació. Molt bon dia, Juan Antonio, com estàs? Hola, molt bon dia. Doncs, per sort, molt bé i aquí amb moltes ganes de compartir amb tots vosaltres. Abans de començar el taller, què et sembla si comentem una mica com estan visquent les entitats aquesta fase de represa i quina és la situació de les organitzacions en aquest moment d'incertesa, que no se sap si hi haurà confinaments, no confinaments. Com ho veus, Juan Antonio? Ai, me sembla molt bona idea parlar d'aquest punt. Doncs la veritat que cada organització està responent d'alguna manera en funció de com sap fer-ho, però respondre en funció de la seva situació i hi ha tantes formes de respondre com organitzacions. Però sí que és veritat que hi ha organitzacions que s'han quedat encara amb la fase d'urgència. Això és així, és cert. Hi ha algunes organitzacions que encara no han fet el pas aquell de dir, bueno, ja no estem en aquelles primeres setmanes de fase d'urgència, ara ja estem en una altra situació. Això ho veurem durant la presentació per saber distingir molt bé entre quan realment estàs en una fase d'emergència i quan ja no, i has de fer coses diferents, no? Hi ha entitats que s'han sabut adaptar, que han passat de seguida doncs, a treballar de forma online, a generar nous serveis que donguin solució a la realitat d'avui. Doncs la realitat d'avui dels nostres usuaris, usuàries, a les organitzacions, a les entitats socials, ja no és la realitat del mes de gener o del mes de febrer, és una altra realitat. I com a organitzacions n'hi ha algunes doncs, que ho han entès i que han decidit començar ja a adaptar els seus serveis a aquesta nova realitat. I algunes vegades perquè és que no toca una altra. No? D'alguna forma, fins i tot hi ha serveis que ja no tenen sentit o que no es poden dur a terme amb el que ha succeït. I aquí estem, no? Entre entitats que han decidit o que encara no han vist com passar a l'acció o com fer canvis i encara estan una mica, com diria, jo tinc aquella metàfora com d'apagar focs, no? Una sensació molt incòmoda, força de patiment dins de l'organització per poder-se adaptar, molt de sobreesforç, molt de treball extra i d'altres organitzacions que ja han començat a veure que el tema és adaptar-se amb algo que ha vingut i que tenim la incertesa de que no sabem quant de temps durarà i fins i tot no sabem si això serà algo de llarg plaç i que, per tant, potser hem de canviar l'estratègia totalment de l'entitat. I d'aquí ve aquest taller, Enric.
Doncs, si et sembla, Juan Antonio, per no allargar-nos més, si vols començar a compartir-nos el taller i donar-nos aquestes estratègies per aprendre encara aquests moments d'incertesa, doncs tu mateix, moltes gràcies. Ai, perfecte. Mira, abans de començar, el que sí que vull és donar les gràcies, a la direcció general, a totes les organitzacions, a tots els que esteu escoltant, donar també les gràcies a una entitat social, després us comentaré, amb la que vaig passar 7 anys de director, i demanar-vos una mica de comprensió i de paciència. Vale? L'entorn online, per a mi, com a mínim, és un entorn nou, és algo que va arribar al mes de març, i per lo tant, comprensió i paciència amb tot el que pugui aquí succeir, que estem treballant en temps real. Aquest propi taller online és un entorn VUCA. D'aquí una estona us definiré què és això de l'entorn VUCA. Us aniré proposant petits exercicis reflexius. Parlo d'exercicis de 30 segons, de 40 segons, d'un minutet, i que sí que us convido, et convido a que els facis. És important, estarem una hora i mitja aquí xerrant, i el anar fent com petits exercicis us ajudarà, t'ajudarà moltíssim a anclar el coneixement i a veure què és el que a tu et pot interessar. De tot això que et compartiré, què pot ser-te útil i per on pots començar ja a fer canvis o a introduir millores dins de la teva organització. I pot ser que hi hagi coses que resultin molt sorprenents. Pensa que tot això que et presentaré és algo que és molt útil i molt habitual dins d'entorns molt volàtils i incerts, però és la primera vegada que estem vivint un entorn tan volàtil i tan incert. Amb la qual cosa, pot ser que també resulti sorprenent. Aquí, com la presentació també la tindré, no m'extendré massa, però perquè tinguis una idea, tinc més de 15 anys d'experiència treballant en temes d'agilitat, d'acompanyar organitzacions, entitats, a agilitzar com treballen i a innovar respecte a com treballen. I vaig ser durant 7 anys director d'una organització social, d'una associació, l'associació ADAMA, que era bàsicament una associació de voluntariat, perquè es fa una idea, una associació on hi havia més de 200 voluntaris actius setmanalment. Me'n recordo molt de fer incís en aquest punt, i amb 10 treballadors. O sigui, realment és com si fos una entitat de 210 treballadors gestionada amb voluntariat. I clar, va ser una experiència brutal per entendre el voluntariat, l'acció social, etc. I des d'aquí, ajuntant aquestes dues parts del meu coneixement, doncs estic aquí per compartir amb tu, per compartir amb vosaltres. Us explico com farem aquesta organització, perquè de metodologies i d'eines per poder afrontar l'actual situació n'hi han diverses. Llavors, he preferit un enfocament a presentar-vos totes i amb aquesta metàfora, no? El que farem és un petit viatge, una petita visita, on anirem obrint portes, coneixent lo bàsic d'aquesta eina, d'aquesta metodologia, d'aquest concepte, sortirem fora, tancarem la porta i anirem a un altre tema. D'aquesta forma, te podràs endur una mirada global molt àmplia, i així això també t'ajudarà moltíssim a que, si després vols aprofundir, sabràs exactament on t'has d'especialitzar, on has de buscar informació més concreta, quines paraules has de buscar, quina formació, quins conceptes. Des d'aquí, comencem ja amb la primera porta, obrim la primera porta, entrem, anem a veure una introducció del que vol dir això d'agilitzar organitzacions socials, perquè aquesta és l'estratègia que us estic proposant. És una estratègia on l'adjectiu agilitat, agilitzar-se, ser àgil, és com molt evident, no? Té aquesta textura de facilitat, d'adaptació al canvi, i estem en un moment on això és molt important. Us faig amb una sola slide una metàfora del que per a mi ha estat la història del voluntariat, la història de l'acció social, de les organitzacions socials. Quan vaig fer el postgrau de direcció d'entitats no lucratives, ens deixaven com molt clar aquell punt
on el segle passat havíem estat entitats amb moltíssima bona voluntat, amb moltes ganes i potser no amb molta organització i estructuració. El que feia era aquella sensació d'estar apagant focs de forma contínua. I això era és algo que va ser, que és part de la nostra història com a organitzacions socials i que ha evolucionat en aquest segle en un punt on hem après a organitzar-nos molt millor, a fer una gestió excel·lent dels projectes socials, de la intervenció social, i on la metàfora que a mi m'agrada és una metàfora com de funcionar com una màquina, com un engranatge, on tot encaixa. Aquest sistema de funcionament, ara és la gran pregunta per fer-te, funcionar d'aquesta manera amb processos, procediments, on tot està controlat, organitzat, on tot encaixa, on funcionen com una màquina serveis avui en dia, doncs els experts ens diuen que per un entorn com el que estem vivint no és suficient. Quan treballem d'una manera amb un enfocament mecanicista, o sigui, d'una màquina, això ens fa tindre com una gran seguretat, ser molt predictibles internament, tindre-ho tot molt organitzat, sabem com funcionen els nostres programes de voluntariat, els nostres processos, quan un voluntari o una voluntària s'incorpora a l'organització, sabem on col·locar-lo, sabem quina tasca donar-li, està tot molt procedimentat, molt organitzat, i això ens fa sentir molt previsibles, molt estables. Què és el que succeeix? Que en un entorn com el que estem vivint, el funcionar com una màquina ens fa perdre una mica d'agilitat i de la capacitat de percebre què és el que està passant. Llavors, les metodologies que solen funcionar o les eines que funcionen molt bé o que funcionaven molt bé fins al gener-febrer, resulta que ara ja no funcionen. No sé si us ha passat que quan va arribar el març, l'abril, se us ha desmuntat algo. És possible que el programa de voluntariat hagi començat a patir, o és possible senzillament que i ara com gestionem les subvencions o els nostres finançadors o el que fèiem a nivell de projecte, la intervenció social, l'acompanyament de les persones, s'ha desmuntat i ara hem de crear quelcom nou. Doncs la idea és tan senzilla, i aquí hi ha gent que és molt especialista que ens diu que hem de començar, ens conviden, us conviden a començar a deixar de mirar l'organització com una màquina ben engranada amb uns procediments superconcrets per començar a mirar l'organització com algo complex, dinàmic, com un organisme. Aquest seria la metàfora, no? Un organisme viu que pot aprendre, que té una intel·ligència de per si i que aquesta intel·ligència sol ser una intel·ligència tàcita, no és una intel·ligència explícita, i que hem de ficar eines que permetin que això surti. Us deixo una recomanació, és un llibre, aquí a la part de baix a l'esquerra, es diu Reinventar les organitzacions, és del Frederic Laloux, i és un llibre que us pot donar aquesta mirada d'història i de com podeu ajudar a evolucionar a la vostra organització. És un llibre molt recomanable per l'etapa que ara mateix estem vivint. A partir d'aquí, sortim de nou, hem entrat amb una porteta, sortim i ara anem a entrar amb una altra per veure què vol dir exactament això dels entorns VUCA, que ja us he parlat 3 o 4 vegades, són unes sigles, i donar-vos una eina que us ajudi a situar-vos, a saber on esteu ara mateix com a organització o com a departament i, per tant, quines són les mesures o què pot ser el millor que podeu fer ara mateix. Doncs mira, el tema VUCA respon a quatre lletres i no només et vull donar el significat d'aquesta lletra, no és només dir-te, mira, la B baixa és de volatilitat, sinó també donar-te com aquell concepte de i què implica una entitat social amb un bon volàtil. Implica en que la velocitat de tot l'entorn és molt alta. Tot està canviant molt ràpidament. Pensa que això implica que si tu tenies projectes amb una determinada planificació, és possible o és probable que ja no puguis seguir aquella planificació, perquè tot està canviant tan ràpid que has de
fins i tot a lo millor canviar les eines de gestió de projectes. I les eines que fins ara tenies, que feies planificacions amb un any vista i que tenen superútils, doncs ara aquelles eines s'han obsoletat, perquè les coses ja no van canviant, com te diria, d'any en any, sinó que ara les coses estan canviant cada 2 setmanes. I això fa un canvi molt important en com enfoquen l'entitat i com enfoquen els projectes. La V de l'anglès d'incertesa, de nou, incert, què vol dir? Com ens impacta? Vol dir que tenim dificultat per anticipar el que succeirà. Aquí què us recomano? Acceptació. És com... no li pots demanar a un voluntari o voluntària a la teva organització, o no li pots demanar al teu jefe o al teu cap, a la teva cap, al president o a la presidenta de l'organització, no li pots demanar, escolta, però i què farem al setembre? Aquesta pregunta avui en dia és una pregunta que l'has de sostenir, perquè és que segurament ell ni ella té la solució, no té la resposta, perquè és que estem en un entorn social on hi ha moltíssima dificultat per anticipar-se. Llavors, anar a demanar-li al teu cap i què farem al setembre, doncs probablement et dirà, doncs no ho sé. I has de sostindre aquest no ho sé. La C és de complexitat. I aquí és molt interessant veure que complexitat no vol dir que l'entorn sigui complicat. Les coses complicades es resolen amb persones expertes. Quan tu tens un problema complicat, crides a 2 o 3 experts i et donen la solució. Quan el sistema és complex, ja no serveixen els experts. Te poden ajudar, però no et donaran la resposta. Un sistema complex és un sistema on hi ha tants factors crítics que fa molt difícil prendre decisions. Jo faig la metàfora, la comparació, tipus, mira, quan algo és complex, tu toques aquí i es fa malbé allà. Canvies no sé què del programa de voluntariat i ara ja no funciona no sé quina part de la intervenció social. Toques no sé quina part dels procediments d'incorporació de noves persones als teus serveis i es fa malbé. Hi ha tants factors crítics que és molt difícil prendre aquí bones decisions. El meu consell, no hi ha decisions bones en aquesta etapa. Sabràs si la decisió que has pres és bona d'aquí un parell de mesos o d'aquí 3 mesos. O sigui, avui, poder saber avui que estic prenent una decisió que és la bona és una utopia. No ho pots saber. Perquè d'aquí 2 setmanes torna a canviar tot i llavors el que era una bona decisió avui ja no ho és. I aquí també has d'aprendre a prendre decisions sabent que tot pot canviar i que hi ha molts factors crítics. On, a més, l'última lletra és d'ambigüetat, la A d'ambigüetat. Clar, quan al damunt resulta que hi ha indefinició per poder interpretar el que està passant, on ni socialment ho sabem, ni políticament ho saben, és com ni mèdicament, ni a nivell de salut, és com que és molt difícil per saber interpretar què és el que està passant. I això té impacte sobre la nostra activitat, el fet de no poder saber exactament què hi ha. Llavors, tindre clar que estem en un entorn buca, uau, per començar et fa poder respirar, de dir, mira, doncs això és el que hi ha, aquí és on estem, hi ha aquesta volatilitat, aquesta incertesa, no li donem més voltes. Ara dediquem-nos i concentrem-nos en el que sí que podem fer. Perquè el que no podem fer és controlar la situació, perquè ara mateix la situació ens està més aviat dirigint a nosaltres. Des d'aquí, evidentment, això és una situació buca i t'has de llançar la pregunta a tu mateixa, a tu mateix, amb molta honestitat, de realment creus que hi ha algo que pots millorar, que has d'adaptar, que has de canviar? T'està funcionant el mateix que feies abans? Sí, doncs segueix-ho fent. No, potser has de fer una altra cosa. Aquesta és a lo que t'estic convidant. Des d'aquí et deixo aquesta eina, l'explico breument. Es diu Cinefin, és una eina que va crear un senyor que es diu Dave Snowden.
que ens ajuda a donar-li com molta claretat a on estem. Mireu, començo pel quadrant de baix a la dreta, que flica simple. Quan estàs en un entorn simple, en una situació òbvia, on tu saps el que ha de passar, on tu tens tot mitjanament controlat, aquesta sensació, el que millor funciona per resoldre els teus reptes i problemes és fer procediments. Seguir els procediments. Puja un esglaó cap a dalt, a la dreta, quan el sistema és complicat, quan, per exemple, has d'atendre un nou col·lectiu per a tu com a organització, com a entitat, aquest nou col·lectiu és algo complicat, el que fas és, com us he comentat abans, crides experts que t'ajuden a muntar uns nous processos que estaran basats en procediments i seguint aquests processos generes nous serveis. Un procés de desenvolupament de nous serveis socials. Vale, doncs segueixes el procés. Fixeu-vos en les paraules que he subratllat a sota de cada definició de quines passes segueixes. Per exemple, quan estàs en un entorn complicat, el primer que fas és percebre, entendre què està passant. Segon pas, analitzar. Analitzes i tercer pas, dones resposta. Ara anem cap a dalt, a l'esquerra. Què tenim? Situacions complexes, ja no complicades. Són situacions on què has de fer? Doncs mira, ficar-te a percebre, intentar entendre el que està passant ara, és molt difícil que puguis entendre el que està passant ara. Perquè és que no ho entén ningú, ni els experts. Hi ha experts que et diuen A, hi ha experts que et diuen B, hi ha experts que et diuen C, tothom diu coses, al final no saps. I fins i tot les coses que diuen o que et poden dir des de d'altres entitats potser no són aplicables al teu repte. Si això és el que està passant és perquè estàs vivint un entorn VUCA, un entorn volàtil, incert, complex i ambigu. I aquí la solució passa per noves pràctiques que volen dir, primer, experimentar amb petits experiments de curt plaç, percebre el que passa amb els experiments i responent, fer canvis. I aquí les metodologies que s'utilitzen ja no són ni processos ni procediments. Són metodologies que venen del món de l'agilitat, que és per això que estem aquí avui, que us contaré una mica què vol dir això d'Agile i les metodologies àgils, i metodologies del món de la innovació, com és el design thinking. Són les eines que existeixen per a aquest tipus de reptes i de problemes. I finalment, el quart quadrant, el que està baix a l'esquerra, és el quadrant d'emergència. És el quadrant del dia 13 de març. O sigui, quan el dia 13 de març ens van dir a tots, us heu de quedar a casa, això és un moment de caos. És un moment on has d'actuar, on has de prendre mesures. No és un moment ni per experimentar ni per pensar massa, has d'actuar. Si hi ha un foc, has d'actuar i has d'apagar el foc. Ara, amb què t'has de vigilar moltíssim? Tu no pots quedar-te amb emergència 3 mesos. No té sentit. Si això per fer la comparativa sanitària, si tu te'n vas a emergències mèdiques, tu no et passes 3 mesos amb emergències. No pot ser. En un moment donat has de veure clarament si ja s'ha estabilitzat tot i has d'anar amb un sistema simple, crear nous procediments i aplicar-los, si el sistema és complicat buscar els experts i generar els processos, o si el sistema per a tu és complex i estàs encara en un entorn VUCA, has de començar a aplicar metodologies àgils. Perquè si et quedes amb emergència tard o d'hora, t'adonaràs que no has fet passos cap endavant. Has estat apagant focs sense plantar el futur sobre el qual et recolzaràs, encara que aquest futur sigui incert. Espero que aquesta eina t'hagi ajudat per saber... Fixa't que hi ha un punt al centre que és molt clar, que és el desordre. El desordre, quan tu no saps on ets, estàs en desordre, en una situació on el primer que has de fer és ordenar-te i saber on estàs. Des d'aquí anem a fer un pas cap endavant. Sí que et demano, ara, aquesta activitat que us he dit al començar, 30 segons, agafa un paper, un llapis, si no el tens ho fas mental i després vas a buscar el paper i el llapis, és important, sobretot això té a veure molt amb l'online, ¿vale? Amb el fet de que
ja no estem en presencial, fem les coses, i amb l'online tot és molt aire. I si no fas aquest tipus d'exercicis, quan treballes també amb els teus companys de l'entitat, quan fas reunions d'organització amb l'entitat, és molt important durant les reunions parar un momentet i fer un ancoratge de, vale, què ha passat fins ara? Vinga, us deixo 30 segonets. Apunta tres coses que vols recordar del que he comentat fins ara. Tornem, ja t'has apuntat aquestes tres cosetes, poden ser només paraules clau, el que tu consideris. No cal, pots fer massa text, però si tu ho necessites pots fer tot el text que vulguis. ¿Vale? Molt bé, doncs seguint endavant. Noves portes, sortim del món buca i sortim d'aquesta eina al cinefin i ara anem a veure què vol dir això de l'agilitat, de com a organització ser àgil. I quines eines de gestió de projectes existeixen al món dissenyades per entorns com el que estem vivint ara mateix i que és possible que no hagis sentit parlar mai d'aquestes paraules. A mi em va passar quan les vaig sentir per primera vegada. Diu, uau, porto 10 anys fent gestió de projectes, 7 anys de gestionar projectes allà a l'entitat, a Dama, etc. I ara conec aquestes paraules i dic, això, tot això és supernou per a mi. Llavors, des d'aquí, hem d'entendre l'agilitat com aquesta capacitat de l'organització per poder percebre què està passant, adaptant-nos i responent. És una qualitat que ha de tindre l'organització o que et convido a que tingui. Perquè fa uns mesos hi havia altres qualitats més importants que aquesta, que potser la robustesa de l'organització, i clar, el ser molt robust en un entorn buca, no ho sé si pot ser una mica contraproduent o pot ser, a veure com pots arribar a ser robust i àgil a la mateixa vegada. Okay? Des d'aquí, l'agilitat aplicada a la gestió de projectes, hi ha dues paraules clau, que és passar d'un sistema predictiu, que és la clàssica gestió de projectes, a un sistema evolutiu, que és la nova forma de gestionar projectes, projectes de voluntariat, projectes d'intervenció social, fins i tot projectes de captació de recursos. Com passar de predictiu a evolutiu? El primer que hem de tindre clar és com gestionem tradicionalment els projectes. Pues ho fem amb aquell Excel, amb el Microsoft Project, una gestió molt predictiva basada en processos, on tenim molt clar que primer es fa un anàlisi de la situació, després un disseny, després fem un primer prototip i després ja ho fiquem en marxa i anem seguint aquestes fases. Fins i tot a l'hora dels que feu subvencions públiques, sobretot, és com està molt marcat aquesta gestió tradicional de projectes, de, bueno, digue'm què faràs amb aquesta etapa, què faràs amb aquesta etapa, què faràs amb aquesta etapa. Això és gestió totalment tradicional. La gestió àgil dels projectes no és una gestió predictiva, és una gestió evolutiva i adaptativa. No tenim ni idea de com estarem al novembre. És que no tenim ni idea del que haurà passat. No tenim ni idea, una nova mutació, una nova cosa i ja està. Ja el teu projecte que el tenies superpredit i que tu sabies que al novembre faries, pues no, al novembre no faràs, però no ho saps. En què es basa la gestió àgil de projectes? Ja no es basa en uns procediments tancats, es basa en el coneixement tàcit de les persones. Els procediments de per si no són capaços de reaccionar ràpidament al canvi. Els que són capaços de reaccionar ràpidament al canvi són les persones. Els procediments moltes vegades t'encorseten, et deixen tancat i no et deixen donar resposta perquè has de seguir el procediment. Amb l'agilitat, les persones per davant dels procediments i donar resposta per davant de fer una planificació. Per tant, fixa't que fins i tot a l'hora de definir què és un projecte, la definició tradicional d'un projecte és un esforç temporal per crear un servei social, un servei de portar un voluntariat, i en canvi amb el món allà el projecte és un esforç per satisfer un objectiu de l'organització aportant valor als usuaris. Això què vol dir? Que quan tu comences un projecte amb la mirada tradicional,
No sé si us ha passat, a mi em va passar durant 7 anys moltes vegades allà a Dama, de tindre un projecte amb una financiació i totalment tancat i amb una predicció, llavors passava alguna cosa per allà al mig i deies, i ara què fem? Perquè, clar, o donem resposta a algo que hem descobert respecte als usuaris i afegim valor als usuaris, que és la nostra raó, o acomplim la nostra raó de ser, o estem acomplint amb un procés, un procediment per complir amb una subvenció. Aquesta tensió amb el món agile no succeeix. Tots qui et finança, tu, la gent del teu equip, tots tenim clar que estem aquí per aportar valor als usuaris. I, per tant, si el projecte han d'haver canvis, portem a terme aquests canvis. La gestió de projectes com a definició també és molt... molt això ve d'un sistema que es diu el PMBOK, el Project Management, el llibre del Project Management, on defineix la gestió tradicional de projectes com l'aplicació, coneixements, habilitats tècniques, etc. Total, per a què? Per fer projectes de forma eficient i efectiva. És com l'objectiu d'un projecte, de la gestió del projecte, gestionar el projecte de forma més eficient i efectiva. I això de vegades ha permeat a les entitats socials de tal manera perquè ens han exigit ser molt eficients, molt efectius, i ens hem exigit ser molt eficients i molt efectius, que hem posat l'eficiència i l'efectivitat per sobre de donar valor. I fixeu-vos que la gestió de projectes al món de l'agilitat és fer el mateix, aplicar coneixements, habilitats tècniques, etc., però ja no per ser eficients i efectius, sinó per donar el màxim valor als nostres usuaris. I quan hi ha una tensió entre donar valor o ser efectius, donem valor. Si el més important és donar valor. No vol dir que no vulguem ser efectius. Volem ser superefectius, però la prioritat és afegir valor, no ser efectius. Si per ser efectius deixem de donar valor als nostres usuaris, usuàries, als nostres voluntaris, voluntàries, estem en metodologia tradicional i no estem en metodologia àgil. I aquí us deixaré un parell de slides com molt clares per entendre la gestió predictiva tradicional. Ja sabem que el desenvolupament es fa tot d'una tacada, és un desenvolupament complet, comencem un projecte fins l'acabem, pot ser durar 6 mesos, pot ser un any. L'estratègia es basa en fer plans de projectes, amb Excel, plans de projectes, amb Microsoft Project. El treball és en cascada, fem la primera etapa, la segona etapa, la tercera etapa, i el coneixement es basa en processos. I tot això es fa de forma seqüencial. La gestió evolutiva és una gestió evolutiva on el desenvolupament és incremental. I aquí ja comencen a haver coses que potser et sorprenen. Això què vol dir? Que ja no estem fent durant un any el projecte? Potser el projecte durarà un any, però es fa d'una determinada manera on potser als 3 mesos ja estàs llançant part del nou servei com un increment a la societat, com un increment que ja afegeix valor als teus usuaris, a les teves usuàries. Per tant, les estratègies ja no serveix el Microsoft Project, ja no serveix l'Excel. Les estratègies que s'utilitzen són unes altres. I aquí començo a introduir-vos paraules que tenen a veure amb les metodologies que existeixen de gestió de projectes àgils, com són el Scrum, S-C-R-U-M, i el Kanban, K-A-N-B-A-N, que ho teniu allà en petit a la part de baix. ¿Vale? El treball ja es fa en fases solapades. Potser fas com... se'ls diu així, sprints, com treballar durant 2 mesos per fer totes les etapes del projecte, llançar algo ja de cara com un servei als nostres voluntaris o als nostres usuaris i tornar sobre el mateix projecte a repetir aquesta etapa. I el coneixement, com us he dit, o es basa en procediments àgils, que són diferents, processos àgils, que són diferents, o es basa pròpiament en el coneixement tàcit, el no implícit, l'implícit, perdó, no l'explícit de les persones.
surto cap enfora. Ara ja sabeu que hi ha formes de gestionar projectes diferents a les formes de gestionar projectes que segurament coneixeu de forma tradicional. I ara anem a entrar una mica a veure aquesta agilitat tècnica, aquesta agilitat organitzativa, què vol dir? Obrim una nova porta i entrem a veure aquesta agilitat i què vol dir una cosa i què vol dir l'altra. Mireu, l'agilitat de per si, o sigui, el fet d'aconseguir que una organització sigui àgil i que pugui respondre de forma ràpida als canvis de l'entorn, afegint valor als usuaris i a les usuàries, té dues dimensions. La part de baix és la dimensió operativa. És allò que fem operativament. És l'execució dels projectes d'acció social o és l'execució dels projectes de voluntariat. L'altre eix és la dimensió organitzativa. Com ens organitzem internament? ¿Vale? Quina forma de governar-nos tenim? Quina forma de donar instruccions, de rebre instruccions, de coordinar-nos internament? Llavors, normalment tu tens una organització tradicional que, operativament parlant, executa els projectes i els dissenya amb una gestió predictiva. ¿Vale? Amb Microsoft Project, amb l'Excel, amb típicament, com ens demanen moltes vegades, des de les subvencions, molt predictiu, creyendo saber què és el que faràs d'aquí 6 mesos. I des del punt de vista de dimensió organitzativa, tenim una estructura que és piramidal. M'explico amb aquest concepte perquè de vegades hi ha mals entesos respecte a no, nosaltres no som piramidals, som una associació. Mira, una associació també és piramidal. O també ho pot ser de piramidal. Per què? Perquè una associació es reuneixen tots els socis, decideixen, assemblea de socios, la junta directiva agafa aquesta informació i llavors com comunica i com governa és de la junta directiva cap a baix. Sí que hem sentit totes les veus, però en el dia a dia es fa allò que ha dit la junta directiva i les decisions s'han pres de dalt cap a baix. La junta directiva li diu a la directora, al director, i la directora, director, li diu a l'equip directiu, i l'equip directiu li diu... Això és una estructura piramidal. A no ser que feu una altra cosa, i clar, normalment, quan més petites són les associacions, per exemple, més fàcil és que puguin sortir d'aquest sistema. Però aquí us ho dibuixo perquè veieu. Després, cadascú de vosaltres sabrà on és. Ha de saber on és. Què és el que passa? Si tu vols aplicar agilitat tècnica, tu el que pots fer és començar ja a agilitzar l'organització utilitzant una gestió evolutiva dels projectes. Kanban, Scrum, allò que hem parlat fa una estoneta. Si tu vols fer una agilitat organitzativa, el que fas és començar a canviar la forma amb la qual es prenen les decisions a l'organització i donar més poder. I aquesta paraula m'encanta perquè es parla moltíssim al sector social de l'empoderament dels equips de treball. Mira, tu dones poder a un equip de treball quan li deixes a l'equip prendre decisions. Si no, no estàs empoderant, estàs delegant. Amb la qual cosa heu de ser molt conscients de què esteu fent. Si les decisions les ha pres la junta directiva o el patronat, després el director o la directora és el que diu el que s'ha de fer i cap a baix què s'ha de fer, què s'ha de fer, què s'ha de fer i fins i tot què, com, quan. Això no és, per molt que siguis una associació, agilitat organitzativa. L'agilitat organitzativa és quan els equips de baix poden prendre decisions que potser són fins i tot decisions estratègiques per a l'organització. Prenen la decisió i informen cap a dalt. Ei, senyors de la junta directiva, que ara el vaixell va cap enllà. Uau! Això és una agilitat organitzativa. I quan tu pots fer les dues coses és quan ja tens una agilitat completa de l'organització. Quan ja la teva organització pot ser superàgil perquè pot respondre amb moltíssima rapidesa amb el que està passant. Quan una persona, quan un voluntari, una voluntària, quan un treballador social de l'organització, quan qualsevol persona de l'organització que està a prop dels usuaris, de les usuàries, detecta alguna cosa, però això que aquesta persona ha detectat es queda allà i no nutreix la presa de decisions, quan la junta directiva ni s'assabenta de que allò ho ha detectat, allà no hi ha agilitat organitzativa.
perquè si al damunt aquesta persona amb aquesta informació no pot prendre decisions ni pot canviar els projectes, aquella informació s'ha perdut. I hem perdut la capacitat de respondre ràpidament. Però perquè aquella persona pugui prendre decisions i canviar processos, canviar procediments, ha de tindre el vistiplau des de dalt de que, ei, t'empodero de veritat, estàs empoderat, pots prendre decisions. I això és una governança dinàmica. Això és l'agilitat organitzativa. I ara ja pots saber, sabent els nivells que hi ha, ja pots començar a veure quina és l'agilitat que té la teva organització. Quant d'àgil és per adaptar-se? Si estàs a baix a l'esquerra, pues ja veus que tens camí per davant, tens àrea de millora. Pots començar a fer coses per ser més àgil com a organització. Aquí, a la part d'agilitat organitzativa, és molt important entendre que aquí no hi ha eines. Aquí el que hi ha són nous models d'organització. Igual que l'agilitat tècnica, sí que hi ha eines, com pot ser l'Scrum o el Kanban, que et permeten gestionar els projectes d'una altra manera. I el que us vull explicar és tot això de l'agilitat, ara que ja teniu una mirada global de què és l'agilitat, de com funciona, de quines parts té, etc. Anem a, us faig 5 cèntims d'on ha sortit tot això, no? Perquè dius, bueno, això que s'ho ha inventat el Joan Antoni fa una estona o això ja està demostrat? Pues perquè us feu una idea, tot això va començar ja a gestar-se cap als anys 80 del segle passat i ja dins d'aquest segle, cap al 2001-2002, va ser on va tindre un boom. En quin sector va tindre el boom i quin sector empresarial, perquè va ser un sector empresarial, va ser el que li va dedicar molt de temps i molt de calés a polir totes aquestes eines. I va ser el sector del desenvolupament informàtic. Perquè el 2001-2002 va haver una situació buca molt grossa al món de la informàtica i dels .com. No sé si algú va sentir parlat mai de la bombolla dels .com. El concepte amb el que t'has de quedar és que va ser una situació molt buca, molt incerta, molt complexa, que van viure només les empreses que estaven al sector informàtic. Però, clar, com eren empreses, doncs mira, què dic jo, que bé, tenien els calés per poder-se'ls gastar, per desenvolupar totes aquestes metodologies, testejar-les, polir-les i 20 anys després nosaltres poder afavorir-nos d'aquella inversió i de veure que tot allò té un sentit i té el sentit d'aconseguir que una organització s'adapti el més aviat possible afegint valor. I ho van començar a fer d'una manera que a mi em sembla molt, molt maca, perquè van crear un manifest. Un manifest amb uns valors i amb uns principis. I us comparteixo aquests valors que van definir ells. I a mi em va sorprendre molt la primera vegada, però és la meva percepció personal, em va sorprendre moltíssim perquè va ser un grup d'informàtics, persones informàtiques, d'enginyers, enginyeres, que van tindre claríssim que l'important és la persona. I va ser com, uau, que bo això. Van sortir dels processos, perquè jo tenia molt enquadrat, soc enginyer telecos, també tenia a mi mateix com molt enquadrat de els enginyers som més de processos. No, som de persones, tothom. Això que vol dir que hi ha 4 valors del manifest que per a ells són: posem a les persones, els individus i les seves interaccions per sobre dels processos. Si és més important les persones que els processos. És més important aportar valor que no documentar o justificar de forma extensiva. És més important col·laborar que no pas haver de negociar. I és més important respondre front al canvi en comptes de seguir una planificació. I a més van deixar aquí baix una frase que és molt bona. Encara que valorem els elements de la dreta, valorem més els de l'esquerra. O sigui, el món de l'agilitat és un món dual, molt maco, perquè no vol dir que no fem processos, i tant que fem processos, i tant que documentem, i tant que seguim plans. Però per nosaltres és molt més important respondre fora el canvi o aportar valor. Perquè en un entorn buca, això és més important.
Si en un entorn incert, volàtil com el d'ara, et quedes enganxat a seguir el pla i no t'adaptes a la nova situació, desapareixes. Si estàs en un entorn com el d'ara i perds temps, quan el que has de fer és aportar valor, perds temps en documentar excessivament. No parlem de no documentar, parlem de que sigui massa extensa, excessiva la documentació, segurament aquell temps no l'estàs dedicant a aportar valor. I si et quedes enganxat a negociar amb la gent en una època on la col·laboració ha de ser més important que mai, tampoc estaràs sent àgil. I d'aquest manifest van treure uns principis de treball que són principis que ja et recomano ara. Si tens paper i llapis, no pas que els apuntis tots, però sí apunta't aquells que et criden l'atenció. Agafes el paper, el llapis i jo els aniré presentant i te'ls apuntes els que més et cridin l'atenció. Perquè són ja coses molt aterrades. Parlen ja de comportaments que ja pots començar a fer a la teva organització demà, aquesta tarda. Ja no, aquesta tarda no, perquè has d'estar veient l'altre taller. Però ja demà, ja ho pots començar. Mira, principi número 1. La nostra principal prioritat, el principi del manifest, manifest Agile, la nostra principal prioritat és satisfer els usuaris i usuàries i els nostres finançadors a través de l'entrega primerenca i contínua de valor. Potser ara els teus usuaris ja no necessiten un servei, sinó que necessiten un altre. Si tu pots adaptar ja els teus serveis a les seves noves necessitats, estàs entregant de forma molt primerenca, molt avançada i de forma contínua valor. Igualment als teus finançadors. Potser és moment de trucar als teus finançadors i parlar amb ells i dir-los-li que has d'adaptar els projectes i que si tu segueixes les regles que et van establir el mes de gener per aquells calés que et van donar, no estaràs aportant valor a la societat ara mateix. No estaràs atenent. Amb la qual cosa, això ja és un principi que pots començar a aplicar i que ja et porta a ser més àgil. Principi número 2. Són benvinguts els requisits canviants. Uau! Ja no estem parlant de gestió del canvi. No, no. Estem parlant de donar la benvinguda al canvi. Això és una actitud. Això ja no és una eina, no és una actitud que jo et recomanaria que si la pots començar fins i tot a aplicar a nivell personal, contant el que està passant al món, seria una forma de ser més feliç. Per què? Doncs perquè quan tu ja aprens a donar-li als canvis la benvinguda, t'és molt més fàcil adaptar-te amb ells. I per tant, com un avantatge per poder donar uns millors serveis als nostres usuaris. Principi número 3. Les persones de les àrees de comunicació, fundraising, captació de recursos, etc., i els treballadors de les àrees o voluntaris de les àrees d'intervenció social, d'atenció social, d'atendre els nostres usuaris, han de treballar junts de forma quotidiana. Ja no val, i potser a la teva entitat això no passava, i si no passava me n'alegro moltíssim, però ja no val allò de que s'assenten a principis d'any per crear els projectes, presentar les subvencions, presentar els projectes als finançadors i tornar-se a veure a finals d'any. Ja no val. No val perquè no funcionarà. T'has d'assentar ja quotidianament, vol dir potser cada setmana, per veure com estan avançant els projectes i per veure com t'has de comunicar amb els teus finançadors per explicar-los i donar molta claritat del que està passant. O sigui, potser tu estàs patint com a organització, però pensa que si estàs rebent calés d'una altra fundació, si estàs rebent calés d'una organització pública, aquella organització també està patint per saber si els seus calés estan anant allà on més falta fa. Per tant, si li dones aquesta claretat, ho ajudaràs. Principi Agile número 4. Agilitat número 4. Com s'aconsegueix agilitat? Construint projectes d'entitat social al voltant de persones motivades. Donar-los suport a aquestes persones i procurant que hi hagi confiança. Potser has de, ara que sembla que hi ha menys temps per fer-ho, és el moment més important a treballar sobre la motivació de les persones, dels voluntaris i voluntàries de la teva entitat i treballant sobre que hi hagi confiança.
i de que la més mínima pèrdua de confiança es tracti, es parli, es gestioni. Principi agile número 5. La forma més efectiva i eficient de comunicar-se és converses cara a cara. Cara a cara avui potser vol dir amb Zoom. I això t'ho explicaran aquesta tarda, amb el taller d'aquesta tarda. És una conversa de parlar, encara que sigui el telèfon. Ara és molt poc eficient i molt poc efectiu passar emails i deixar els emails allà. Amb 3 dies de retard d'un email, a dia d'avui, que tot canvia tan ràpidament, potser el que vas dir fa 3 dies ja no té sentit, s'ha perdut. Amb la qual cosa és molt més eficient i efectiu la comunicació el més directa possible. I la cara a cara potser via online, eh? Escolta, Lluís, fem un Zoom i aquesta tarda ens veiem. I ens veiem pel Zoom, o ens veiem pel Teams, o pel Skype, o pel que sigui. Principi agile número 6, la sostenibilitat de les persones. No estic parlant de sostenibilitat ecològica, parlo de que tot això que esteu fent a les entitats, que estem fent, tot aquest esforç ha de ser sostenible. Si tens gent al teu equip treballant 14 hores al dia, això no és sostenible, no ho és. I per molt que la persona et digui, però és que ho faig molt a gust, és que és necessari, això no és sostenible. Per què? Doncs perquè no sabem quan durarà això. Molta gent ens esperàvem que potser això duraria 2 mesos i que al maig ja seria una certa normalitat. No ha arribat aquesta normalitat. Jo em plantejo, si algo d'aquestes, que no passi, ojalà i no passi, però si algo de tot això que sembla que ens solucionarà tot falla, què passarà? I si hem d'estar amb aquesta situació 2 anys? Realment, un treballador o un voluntari, una voluntària d'intervenció social, pot mantenir aquest ritme durant 2 anys? Si la resposta és sí, perfecte, sostenible, ritme constant. Si la resposta és no, aquesta persona ha de començar a fer canvis ja, no el mes vinent, ja. Perquè això és donar sostenibilitat a l'entitat. No podem permetre que els voluntaris o voluntàries o que els treballadors treballadores es cremin i que si això dura massa tinguem a l'octubre, al novembre o al desembre persones burnout, totalment cremades. Això no es pot permetre. I de fet els principis agiles es recomanen que això no passi. Principi agile número 7. Atenció contínua a l'excel·lència tècnica. A treballar bé. Això ja ho sé que ho fem. Aquí no en pararé massa temps. Principi agile número 8. Aquest és, per a mi, és un dels més complicats d'aconseguir. La simplicitat. Entès com l'art de maximitzar el treball que no cal fer. Ara hem de parar més compte que mai a parar-nos, veure en què estem treballant per decidir si allò amb el que treballarem aporta o no aporta valor als nostres usuaris i usuàries i si aporta o no aporta valor als nostres finançadors. I si allò realment no aporta valor, no ho facis. O és que és important. No, si no està aportant valor ara, a dia d'avui, no ho facis. Ho comuniques que no ho faràs i que si arriba un dia on allò aporta valor, ho fas. Però si no, no ho facis. Perquè segur que estàs deixant de fer algo que sí que aporta valor. Principi agile número 9. Els millors serveis d'atenció que podem donar sorgeixen d'equips autogestionats, autoorganitzats. Aquest és un repte molt gran des d'un punt de vista de governança. Quan parlem d'equips que s'autogestionen, que s'autoorganitzen, parlem d'equips que prenen decisions per ells mateixos. Uau! Mira, t'ho resumiré. Equips que no tenen cap, no tenen jefe, no tenen jefa, que no tenen mànager. Equips que s'autoorganitzen i prenen la decisió entre ells. Equips que, evidentment, sí que es comuniquen i molt amb la resta de l'organització i amb una comunicació bidireccional, però no tenen algú que els diu què han de fer i quan ho han de fer. Aquest és un dels reptes més grans. Per un altre costat, aquest és un dels temes o de les propostes del món de l'agilitat, dels principis àgils,
que fan que l'organització sigui més àgil. Per què? Doncs perquè si els equips que estan a prop d'allò que està passant allà, ajudant a les persones, acompanyant-les, detecten alguna cosa i poden ja prendre decisions, estan donant una resposta superàgil a la necessitat que aporta valor. Si, en canvi, han de començar a demanar permís cap a dalt, doncs arriba un moment en què dius, mira, saps què, com és tot, això trigarà 3 mesos, d'aquí 3 mesos ja no dic res. Aquests comportaments es poden treballar i facilitar donant autonomia a les persones. Principi número 10, de forma regular, i això vol dir potser cada 2 setmanes, ens parem i fem petites reunions per analitzar com estem treballant, no per analitzar els projectes socials, no per analitzar com anem com a entitat, no. No són reunions tàctiques ni estratègiques. Són reunions per mirar-nos als ulls, encara que sigui a través del Teams o el Zoom, i veure com estem comunicant-nos, com estem treballant com a equip, quines actituds m'agraden dins de l'equip a dia d'avui, quines actituds o comportaments no m'agraden, compartir-les, poder dir-ho, poder expressar-ho, poder que l'altra persona em digui a mi i poder modificar aquestes conductes en conseqüència. Perquè estem en una època de molt d'estrès i la gestió de la incertesa i de l'ambigüetat genera moltíssim d'estrès. Per tant, és molt important que dins dels equips ens puguem assentar a revisar quines actituds i comportaments tenim, perquè potser amb l'estrès estem tenint actituds o comportaments que no ens adonem, perquè si jo estic estressat o estressada, jo no me n'adono dels meus comportaments, però potser canviar la meva forma de fer. I és bo que ho puguem parlar. I tornem, tanquem una altra petita etapa. Us dono uns altres 30 segons, ¿vale? De forma que apunta't un parell de coses que t'han cridat l'atenció de tots aquests conceptes. O sigui, si ja has apuntat algun principi, ara apunta't un parell de cosetes que t'han cridat l'atenció. Aterre-les, deixa-les escrites, és molt important per un tema de pedagogia i del servei. Encara que diguis ara que me'n recordaré, confia, fes aquest pas, apunta-ho. Vinga, 30 segons. Molt bé. I ara que ja tens aquestes cosetes apuntades i vas agafant i ancorant el coneixement per veure què és el que ja pots començar a fer, anem un pas endavant. I aquest pas endavant implica sortim ja de tota aquesta part de l'agilitat organitzativa i entrem, us donaré una pinzellada, 5 cèntims, de què és això de l'Scrum i del Kanban com noves metodologies, entorns de treball nous per fer gestió de projectes. ¿Vale? Són introduccions molt, molt senzilles, d'acord? Realment pensa que per ser Scrum Master, que és un dels rols, has de fer un curs de 16 hores, o sigui, realment aquí hi ha per poder aprofundir. Però sí que et donaré la idea general de què és Scrum, de forma que si algú et pregunta, doncs, bueno, tinguis una petita idea i sobretot que pugueu adquirir el criteri de dir, això és el que m'interessa, fer dins de la meva entitat, m'interessa experimentar-ho amb algun projecte, doncs, bueno, Scrum és un marc de treball i d'aquí, d'aquesta definició, s'utilitza per la gestió de projectes, m'interessa molt que et quedis amb la idea de que és un procés iteratiu i que és un procés incremental. Què vol dir que és un procés incremental? És un procés on tu vas entregant valor cada X temps, cada 3 setmanes, cada mes, cada 2 mesos vas entregant valor amb nous serveis o amb noves formes de gestionar l'organització de forma que són increments. I durant aquestes 3 setmanes, durant aquest període, no hi ha entrega de valor. Amb la qual cosa és una zona d'un espai en blanc. I això ja et dona una idea de si això ho pots utilitzar per qualsevol cosa. Això marca una mica amb una sola presentació, que és Scrum. Mira, doncs Scrum, donat que és per gestionar projectes, té el que es diu una pila de producte,
un product backlog en anglès, una pila de producte on estan les especificacions del que volem desenvolupar. Però són grans especificacions, no detallades, sinó una versió més macro d'allò que volem fer. Cada sprint, o sigui, cada vegada que li donem una volta completa al procés, i per exemple és un procés de 3 setmanes i cada 3 setmanes entregarem algo de valor, una versió millorada de procés, del procés, una missió, una versió millorada del projecte d'intervenció social, quan comença aquest sprint d'aquestes 3 setmanes es fa una reunió on entre les persones que estan molt a prop dels usuaris i els que han de desenvolupar el projecte i han de generar una nova versió, es reuneixen i elegeixen allò que és més important pels usuaris, allò que aporta més valor. I allò s'entra dins d'una pila que ja no és la pila de producte, sinó que és la pila d'esprint, o sigui, d'allò que farem. Aquí és on se detalla amb més detall què és el que farem. Quines són les especificacions ja que necessiten les persones de forma més detallada. Comencem a veure coses. Si tu tens algo a la pila de producte que mai s'arriba a fer perquè el món canvia, com no has hagut de dedicar temps a especificar-lo, no has perdut temps. I aquí ja comencem a veure com aquestes metodologies de gestió de projectes són superòptimes, perquè planteja tota aquella currada que potser vas tindre, ojalà que no, de preparar els projectes d'aquest any a finals de l'any passat i d'escriure i escriure, tot allò és possible que s'hagi anat a no res. Tot aquell temps és un temps que ara has perdut. Amb les metodologies àgils, com l'Scrum o com el Kanban, només ens dediquem a allò que realment farem. Si no, no ens dediquem. I són metodologies dissenyades per optimitzar la dedicació. Des d'aquí entrem amb un sprint, que normalment els sprints solen ser curts, entre 2 i 4 setmanes. Durant aquest sprint, diàriament els equips se sincronitzen perquè estan desenvolupant un nou projecte i van veient si el projecte està responent al que s'esperava. Fan una reunió de tancament al cap de les 2 o 4 setmanes i s'entrega al mercat un increment. S'entrega al teu, a la teva acció social, als teus projectes de voluntariat, entregues una millor versió d'allò que serà ja un projecte més complet. I tornem a fer, abans de tornar a començar, fem una reunió, que és una reunió per revisar com estem treballant i que es diu una reunió retrospectiva. Només per revisar com hem treballat durant aquestes 4 setmanes, quins estils de comunicació, quins comportaments m'han agradat, quines actituds no m'han agradat. I això es parla com a equip per fer millora contínua de com treballem. Amb la qual l'equip es manté supermotivat i amb molta confiança de poder parlar del que està passant. Des d'aquí existeixen 3 rols dins d'Scrum. Hi ha un rol que és, es diu el propietari de producte, li parlen així, aquí seria el propietari del servei. Podria equivaldre amb l'antic project manager, amb l'antiga persona que portava el projecte, el responsable del projecte d'intervenció social. I sobretot aquí el que destaquem és que és la persona que no només porta el projecte, també representa l'usuari, que aquest és un canvi molt important. És una persona que ha d'estar molt a prop dels usuaris i els ha de conèixer molt bé. O si és un programa o un projecte de voluntariat, ha de conèixer molt bé els voluntaris. No és un project manager típic de que només porta el projecte, però a mi em donen la informació i jo gestiono el projecte. No és un gestor de projectes. És una persona que porta i que es fa responsable de que allò que necessita un voluntari, una voluntària en un programa de voluntariat, es veu reflectit al propi programa de voluntariat. Hi ha una segona figura que es diu Scrum Master, que és la persona que facilita que fem Scrum. Penseu que això és un canvi de paradigma, és un canvi de filosofia mental. Estem superentrenades, superentrenats amb metodologies predictives.
Per què? Perquè és la forma com ens han ensenyat des de que anàvem a l'escola ben petits. Tot el que fem a l'escola, des de ben petits, parteix de metodologies predictives, de se suposa el que ja sabem el que passarà. Clar, fer un canvi de paradigma tan important, l'Scrum va veure, amb els seus anys de desenvolupament, ja us he comentat allà l'any 2000, de que calia una persona que fos com el guardià d'Scrum, d'assegurar-nos que això ho fem. I després està l'equip de desenvolupament, un equip que és autoorganitzat, recordeu-vos, és un equip que no té un cap, un jefe clara, que li diu què ha de fer, quan ho ha de fer. No, aquí trenquem aquest esquema. Amb això teniu una idea de què és Scrum. Ara anem a tindre una idea de què és Kanban, ¿vale? Però almenys que sapigueu quina, sobretot quina és la diferència. Kanban, quan s'aplica a la gestió de projectes, és una tècnica de representació visual, però també de gestió de processos. I sobretot ens ajuda a ser molt eficients. Per a mi, de Kanban com a criteri, us heu de quedar la idea, amb la idea de que ajuda moltíssim a detectar els colls d'ampolla, als projectes, allà on ens estem atascant, i els temps morts, com a temps perduts, i que podem aprofitar per fer tasques amb aquells temps. I el criteri més important comparatiu amb Scrum, que sí que està més gestió evolutiva, però és entrega contínua. Això què vol dir? Que ja no hi ha períodes de 2 o 3 setmanes on no estem entregant res, sinó que estem entregant valor, afegint valor de forma contínua. Per exemple, jo recomano molt utilitzar Kanban en processos d'incorporació de nous voluntaris, de noves voluntàries a l'entitat. No ho facis com un programa d'Scrum, perquè Scrum seria alguna cosa així com que només te permetria incorporar nous voluntaris cada 3 setmanes. No té sentit. Si t'arriba una persona que vol ser ja voluntària, doncs el procés d'incorporació... Ara, jo et recomanaria que el procés d'incorporació que ara puguis tindre, si t'està funcionant, no el toquis, aquí faig una cunya publicitària, si t'està funcionant, no el toquis. Però si estàs tenint problemes durant el procés d'incorporació de nous voluntaris, de noves voluntaris a la entitat, perquè tot ha canviat, Kanban podria ser una eina ideal per poder donar solució, primer per detectar què t'està passant, on són els colls d'ampolla, on tens reptes, i segon, perquè et permetrà molt agilitzar la incorporació d'aquestes persones. Està basat en uns valors i uns principis, i això ho dic sobretot per no confondre Kanban amb algunes eines de visualització. Per exemple, Trello, si algú li sona, el Trello és una eina de visualització Kanban, però no és Kanban. Kanban és algo molt més ampli. Pots utilitzar Trello igual que pots utilitzar el teu Kanban físic al teu despatx. Però fer Trello no és fer Kanban. Per fer Kanban has de seguir aquests valors i principis amb els teus comportaments i amb les teves actituds, i has de tindre uns conceptes de sostenibilitat, d'orientació al servei i de supervivència de l'organització implantats a les formes de treballar. Des d'aquí, els taulells Kanban, i aquí és on tu pots utilitzar el Trello, són uns taulells on tu tens, per exemple, en un procés de processos d'incorporació, de selecció de voluntariat per incorporar-los a la teva organització, doncs seria algo així com tindre els currículums o les peticions d'incorporació de voluntariat col·locades per etapes, de dir, les persones que acaben de demanar-ho, les que ja hem entrevistat, les que estan en procés d'incorporació i les que ja s'han incorporat, i tens les teves etapes. Tanquem, sortim cap en fora, ja hem vist una idea global, una pinzellada de què és Scrum, de què és Kanban. És que ens queden 20 minutets, ¿vale?, de la part teòrica d'exposar, per després poder rebre preguntes i poder donar respostes. I aquí entro ja en fases... he deixat el més dur pel final, i dic el més dur des d'un punt de vista de les resistències que pot tindre una organització a fer canvis.
El que us he contat fins ara doncs, té un nivell de resistència. La meva experiència implantant metodologies d'aquest tipus i sobretot amb aquests mesos, que és com una necessitat, encara que sigui una necessitat, les organitzacions posen resistències als canvis. Doncs us he ficat al final allà on potser tindreu més resistències. Mireu, existeixen altres formes d'organitzar-se i prendre decisions. Estem superacostumats al concepte participatiu de les associacions, al concepte aquell com molt democràtic, de votem tots, només les coses estratègicament parlant que superen un 50% dels vots, la gent ha de votar que està d'acord amb allò, que ho recolzarà. Aquella forma de votar, de governar, i que després faci aquesta permeabilitat cap a baix, sobretot d'una forma molt piramidal, perquè una vegada s'ha decidit ja els directors, dels directors, directores cap a baix, etc. Tot això té d'altres formes. Jo us comentaré ara un d'ells que es diu sociocràcia i que és un sistema. No vull dir que l'heu d'implantar. M'agradaria més que et quedis amb la idea de que existeixen d'altres coses. Res més. Obrir portes a altres possibilitats. Existeix també uns altres metodologies de governança com la holocràcia. Són d'altres sistemes. El sistema social, que amb el que estem avui en dia, ens ha dit, o sembla que sol hi ha dos. O som democràtics participatius o som autoritaris. Sembla que no hi hagi una altra forma. I clar, uns tenen uns avantatges i uns altres uns inconvenients. Doncs no és veritat. Existeixen altres formes que tenen els avantatges de la velocitat que té els sistemes autocràtics. Clar, quan hi ha un sistema autocràtic i algú diu el que s'ha de fer, allò és com molt ràpid. Al ser molt ràpid, té una part de la component de l'agilitat. L'agilitat és velocitat, però enfocada a aportar valor, a tindre la persona al centre. Els sistemes autocràtics solen ser molt ràpids, però a vegades van directament contra la paret. No són sistemes que potser tenen en compte la persona. És només una persona la que creu que té la veritat i des d'allà, però és un sistema molt ràpid, eh? Això és veritat. En canvi, amb els sistemes molt participatius, de vegades s'estanquen, no sé si heu estat molt, amb juntes directives, jo vaig tindre la sort, entre cometes, de vegades era una supersort, de vegades no, de ser també president d'una entitat, amb la qual, bueno, pues, de vegades per fer una junta o per fer una associació de socis, allà duraven les coses eternament, perquè no arribaves mai a tindre pues, la votació per part de tots, etc. Gent que quan ja es veia obligada votava, però després al dia a dia no recolzava perquè es quedava ressentida per aquella decisió. Bueno, la democràcia i el participatisme pues, té les seves coses, amb la qual de vegades és lenta, de vegades. I en sistemes com la sociocràcia, que té el logo de tots els jocs, és molt ràpida i a la vegada és molt participativa. Us dono, per exemple, els principis on treballa la sociocràcia. Aquí vigileu amb la paraula, perquè el món del tercer sector, la soci s'utilitza un munt de vegades per un munt de coses. Socio d'assemblea, los socios que recolzen econòmicament a l'organització. Aquí no parla de cap d'aquestes dues coses. Parla del concepte de que la sociocràcia és un govern de socis on tots els socis valen el mateix. Es fa un sistema participatiu per consentiment. I el consentiment és la clau. És un sistema molt transparent, perquè la informació viatja en dues direccions i és molt efectiu perquè funciona d'una manera on constantment s'experimenta i l'experiència de l'experimentació, els resultats, és el que ens ajuda a millorar. I perquè veieu les quatre regles sociocràcia, la primera regla, cercle. Cercle què vol dir? Equips autogestionats. Amb un concepte molt, molt bàsic, que cada cercle és com són socis, es consideren socis entre ells. I són equips de treball que tenen una missió i potser aquesta missió aquest any és la de dur a terme un programa d'atenció
dones en situació de vulnerabilitat perquè són famílies monoparentals, i és el seu projecte d'aquest any, és el cercle d'aquest any, que quan acaba el projecte el cercle es dilueix i desapareix i es genera un altre cercle. L'altra regla sociocràtica és el consentiment, i aquesta és bàsica. Fixeu-vos el que diu el text. No és aprovar si estic d'acord, no és això. És aprovar, puc acceptar aquesta proposta? I la pregunta és molt diferent. No has d'estar d'acord amb la proposta. Senzillament, pots acceptar la proposta tal com està perquè puguem experimentar-la, puguem provar-la. Recordeu-vos que tot això són formes de governar organitzacions amb entorns VUCA. El que ens interessa és poder donar resposta ràpidament i poder experimentar de forma ràpida. No ens interessa que una decisió quedi paralitzada a nivell de junta directiva 2 mesos, però 2 mesos, amb 2 mesos ha canviat el món. Estem en un altre món. No et pots permetre com a organització una paràlisi a nivell de governança. Ni a junta directiva, ni a assemblea de socis, ni a patronat, ni pots tindre paralitzada l'organització amb un nivell de middle managers, de directius, de caps de comandaments intermedis. No pots paralitzar res. Amb la qual cosa, ja no és aprovar si estem d'acord. És aprovar, jo com a persona ja no dic, pues mira, estic d'acord, voto que sí. No, el que dic és, mira, puc acceptar la proposta com està. I això és totalment diferent. La tercera regla sociocràtica és de l'elecció sense candidats. Clar, un equip autogestionat, què vol dir? Doncs que per cada gran tasca que potser, mira, necessitem ara una persona que lideri aquesta part del projecte durant 2 mesos. No hi ha candidats, sinó que per consentiment entre tots decideixen qui ho farà. I potser és tot l'equip que decideix que ho farà la Laia. I potser la Laia no era una autocandidata. Però si l'equip veu que la persona per millor per portar a terme això és la Laia ho accepta encara que ella no ho vegi clar. Fixa't, potser jo no em veig talents que sí que tinc i que l'equip me veu. I des d'aquí es fa l'elecció sense candidats. I el doble enllaç és la manera d'assegurar-nos, que és la quarta regla, és la manera d'assegurar-nos la comunicació, la transparència entre tota l'organització. Si la junta directiva funciona de forma sociocràtica, té un doble enllaç amb l'equip directiu. Això què vol dir? Que hi ha una persona que representa a la junta directiva, a l'equip directiu, i hi ha una persona que representa l'equip directiu a la junta directiva. Anem una mica més a baix, que s'entén molt millor des del meu parer. Quan tu tens un equip directiu, una directora, 3 o 4 directius, un director, 3 o 4 directius, i després tens els directors d'àrea, responsables d'àrea, torna a haver un doble enllaç. Hi ha a cada equip, per exemple, l'equip d'intervenció amb persones sense llar. Aquest equip d'intervenció té una persona que representa l'equip directiu. I l'equip directiu té una persona diferent que fa la representació d'equip directiu dins d'aquest segon equip d'atenció a persones sense llar. Aquest doble enllaç assegura que tot el que es parla aquí està, i que tot el que es parla aquí està. Per què? Doncs perquè, mira, aniré molt al gra. Què s'evita amb això? Agendes ocultes. Amb això s'evita el fet de que a mi m'han dit X, però jo quan vaig al meu equip li conto només una part perquè tinc un interès personal, o perquè jo ho considero que és el millor per l'equip, o perquè... No, transparència. La transparència que es parla al món de l'agilitat, i la transparència que moltes vegades parlem de ser transparents al tercer sector, a l'acció social, aquí hi ha metodologies, sistemes com la sociocràcia, que t'assegura la transparència, perquè no ho podem deixar a la bona voluntat de les persones. La bona voluntat ens agrada i la tenim, però a part
també tenim els mecanismes per assegurar de que ningú se n'obligui de res. Tanco el tema i entro ja a l'última, ens queden 10 minutets, que és l'última porta i que parla molt del lideratge. Clar, el lideratge en tots els sentits, i no només el lideratge com a la junta directiva o el patronat, o... no, no, el lideratge fins i tot d'aquella treballadora social que porta un equip de dos treballadors socials, aquella voluntària, aquell voluntari que porta dos persones a l'àrea de comunicació, voluntàries també, quin estil de lideratge és el que te proposa els equips autogestionats. Perquè, clar, que s'autogestionin no vol dir que no hi hagi lideratge. Vol dir que el lideratge és molt diferent al que coneixem habitualment. Llavors, l'evolució del lideratge des d'uns equips tradicionals on hi ha un project manager, un directiu, una directora, passa amb un concepte on el líder fa de facilitador. Ho he deixat en anglès perquè és que m'agrada molt el concepte de servant leader per evitar la càrrega, com te diria, social quan tu parles d'un líder que serveix a la resta. No és un líder servil, no és un líder que entra en servilismes. De fet, és totalment oposat. És un líder al servei de l'equip. És un facilitador. És una persona que si té un cert tarannà dins de l'organització, si té una certa posició dins de l'organització, si és algú a qui l'organització escolta, és un líder, per exemple, que es dedica a escoltar els obstacles que viuen els equips i a anar a junta directiva a dir, escolta, aquests obstacles estan aquí i els hem de resoldre. Jo necessito que el meu equip pugui treballar sense aquests obstacles. És una persona que està per resoldre obstacles. I aquí veureu la comparativa entre com es comporta un cap, una cap, un líder tradicional. I és molt aterrada aquesta mirada, perquè és la mirada de la seva agenda. Com és la teva agenda? La teva agenda diària, eh? Com si jo et digués estructura com a líder, com a cap, la teva agenda diària, i digue'm quant de temps al dia, quin tant per cent del teu dia el dediques a l'estratègia. A assegurar-te de que l'estratègia definida per la junta directiva, per el patronat, per l'assemblea de socis, s'està portant al teu equip. Quant de temps dediques a organitzar aquella part de coordinació i assignació? Quanta part dediques a les persones? Quan normalment el lideratge tradicional amb les persones vol dir avaluació del desenvolupament. O sigui, temps dedicat a veure com estan treballant les persones, quin és el seu desenvolupament. Quant de temps dediques a la cultura? Pues normalment resulta que amb un lideratge tradicional la cultura se't menja. Hi ha una frase molt bona d'un crack del temps de gestió del canvi, el senyor Kotter, que parla molt clarament i diu la cultura es esmorza cada matí a l'estratègia. O sigui, tu pots voler fer canvis estratègics a la teva organització, però la cultura organitzativa se la menja pel dematí. I a les 10 del dematí, allò que tu volies fer ja no ho pots fer perquè la cultura... Ara, això implica que amb un lideratge tradicional els líders, els caps, els comandaments es deixen portar per la cultura existent. No tenen la consciència de voler canviar la cultura i de fer coses per canviar-la. I la seva agenda, sobretot, és operativa. De fet, t'has de vigilar perquè hauria de ser quelcom així com el 60% del teu temps setmanal, com unes 25 hores a la setmana, haurien de ser la part operativa. El teu dia a dia, tasques, gestions, coordinació de l'equip, decisions, coordinació amb d'altres departaments, microcontrol, micromanagement, command control. Amb una estructura tradicional, tu dones tasques i pot ser que tinguis una tendència natural a anar a veure si allò s'està fent. I escolta, Marta, com ho portes? I escolta, Lluís, com ho portes? Això és microcontrol. I això roba un munt de temps. Quan hi ha confiança total amb els equips, tu ja no has de preguntar com ho porten. Tu saps que el dia que t'ho han d'entregar, ho tindran.
I el lideratge agile, per tant, la distribució del temps és molt diferent. Un líder agile, un servant líder que es fica al servei de les persones, dedica pues, molt de temps a l'estratègia. Però com? Es dedica a donar visió inspiradora als seus equips, a assegurar-se que les decisions estan alineades per aportar valor als usuaris, per aportar valor als finançadors, per aportar valor a la societat. I li dedica aquí, o sigui, estem parlant de 5 blocs, 40 hores setmanals, doncs li dediques 6, 8 hores cada setmana amb allò. Perquè la visió s'ha de mantenir molt alimentada, és el foc que ens porta, és el foc del far que ens dirigeix cap a on anem. Perquè en temps tan convulsos i amb tants de canvis, aquí desapareixem, ens perd la visió inspiradora. Es dedica temps, 6-8 hores, a millorar l'organització. No a organitzar, a millorar l'organització i a treure impediments organitzatius. Dedica 6-8 hores a la setmana a desenvolupar les persones i motivar-les, a facilitar que les coses passin, a parlar amb la persona, a fer trucades, a fer zooms, a veure els ullets i com estàs, com ho portes, amb què et puc ajudar, com et puc recolzar. Dedica temps setmanal a la cultura, a promoure els valors agiles d'acceptació del canvi, de ser exemplars. I dedica un temps, una part, però petita, a l'operativa. I per què petita? Perquè si els equips són autoorganitzats, són els propis equips els que estan empoderats i són autònoms per prendre decisions i dur a terme les iniciatives. Perquè en una etapa com la que estem, el servei, el nostre servei, fisiològicament parlant, amb tota la incomoditat, pot tindre la tentació de voler controlar el que està passant. I el que està passant no és controlable. Amb la qual cosa, justament quan és el moment de donar més iniciativa als teus equips, de que puguin prendre decisions, de donar més autonomia i més llibertat, te pot entrar com a jefe, com a mànager, la necessitat de tindre-ho tot controlat. I és impossible. No es pot controlar les coses en una situació com la que estem vivint. Perquè demà passarà algo que et tirarà a baix tots els teus plans. Amb la qual cosa, tot això és el que ha de fer un líder àgil. Encoratge abans de tancar. Apunta't les dues coses més importants per a tu de tot aquest taller d'aquest matí. I apunta't per on creus que pots començar amb la teva entitat a ser més àgils. I apunta't tu abans de fer preguntes, perquè les preguntes que facis et puguin donar respostes amb això. I no siguin les primeres preguntes que de dubtes, que és que tinc un dubte. No dubtes, no. És que vull saber això perquè em pot ajudar avui amb la meva organització. Vinga, un minutet. Molt bé. Si ja vas tenint i si no ho vas tenint, doncs les pots apuntar mentre anem recollint. Ara obrirem, dono la paraula a l'Enric per també a veure com van les coses i poder anar parlant. Juan Antonio, si et sembla, abans de continuar i de passar les preguntes, així tu també descanses una mica, que portes una bona estona, et sembla bé que comentem algunes de les respostes que ens han donat quan tu deies apunteu tres coses, quins conceptes us semblen més interessants de la xerrada? Et sembla bé que les comentem? No només me sembla molt bé, sinó que a més m'ajudaria moltíssim, perquè a mi també m'alimenta, em nutreix
em realimenta. Moltes gràcies. Molt bona idea, Enric. Gràcies. Perfecte. Doncs mira, de la primera pregunta que has fet sobre les tres coses que s'havien quedat de la primera part de la teva explicació, et faig un resum perquè han sortit moltíssimes aportacions. Tenim molta gent connectada al xat i bueno, és espectacular la participació. O sigui que moltes gràcies a tots per estar tan implicats. Mira, algunes de les coses que han anotat, deien agilitzar, reinventar, adaptació. Una que m'ha agradat i que m'ha cridat una mica l'atenció perquè sortia una mica de la resta de coses que s'anaven comentant, que és calma, no? Agafar una mica de calma en el context actual. Després també han comentat els temes de resolució i reassignació, que crec que també tenen importància, no? La resolució i com reorganitzem o reassignem les tasques i la manera de treballar. I després de la teva segona pregunta, que deies quins conceptes els havien semblat més interessants, ha sortit molt comunicació, ha estat una de les paraules que més s'ha repetit. També autoorganització i flexibilitat han estat dos dels conceptes que moltes de les persones han anat comentant. I després també ha sortit el concepte de persones motivades, que jo crec que també és molt important en aquests processos de canvi, sobretot en la situació actual, on hi ha incertesa, hi ha pors, doncs crec que ens dona moltes referències a la necessitat de que les persones estiguem motivades a portar aquest procés de canvi. D'aquesta última pregunta que has fet, no he pogut recollir encara algunes de les respostes, però tenim el xat, si vols una mica més endavant comentem, perquè ja tenim alguna pregunta. En Marc, per exemple, ens pregunta, però si et sembla bé respondre-la, Joan Antonio. Tot molt interessant, diu en Marc, tinc un dubte. En Joan Antoni està suggerint una piràmide invertida com a possible solució a l'organització de les entitats? Vale. Abans de respondre, us fa res si deixo de compartir pantalla? Sí? Vale. És que m'agrada molt més... Crec que... Ja, si ens veiem les cares. Sí, sí, és un dels... Sí, no crec que calgui. Vale. Aquesta pregunta és molt bona. El que hem de ser és molt acurats en com ho presentem dins de l'entitat. M'explico. Si tu presentes, amb la meva experiència, si jo agafo i presento dins d'una entitat el fet de que ara el que volem és una piràmide invertida, puc tindre moltes resistències internes per part de la gent que està a la part de dalt de la piràmide. ¿Vale? Amb la qual cosa, jo sempre parlo de que mantenim la piràmide normalitzada, la de la base a baix, per tot el que fa referència a l'organigrama, per entendre'ns, per un organigrama, com te diria, cognitiu i que ens ajuda a posar ordre de com estan les coses, i la piràmide invertida total, de veritat, tal qual ho has dit, és perfecte, és piràmide invertida, perquè les coses han d'anar de baix cap a dalt. Amb quins nivells? Comunicació i presa de decisions. I és la invitació als de dalt a deixar que els equips de baix puguin prendre més decisions. I és la invitació als de baix a que comuniquin cap a dalt els missatges del que veuen. Llavors, és jugar amb les dues coses. Aquesta és la meva experiència, de sí, és passar amb una piràmide invertida a nivell de poder, delegar, empoderar de veritat. Ara, quan ho presenteu de cara a l'organització, vigileu, perquè estem proposant algo que la gent, els que estan a llocs de poder, ho poden assimilar com... I llavors ara em treus poder a mi? No, et dono unes altres tasques. I tindràs poder per influir d'una altra manera. Ja no és poder per manar a la gent, sinó és poder per ajudar a que les persones puguin desenvolupar-se i desenvolupar les seves tasques. És un facilitador. És el poder del facilitador.
De fet, Juan Antonio, l'Olga de l'associació Saó Prat deia, ha fet una frase que jo crec que resumeix una mica el que tu estaves explicant. Deia, benvinguda als canvis, l'apoderament dels equips de treball convertint-se en equips autònoms. Seria com un resum del que s'ha de començar a aplicar. Sí, sí. Mm-hmm. Moltes gràcies, Olga, per de Saó. Els conec, vaig estar allà una vegada i m'encanten. I va per aquí, Olga, totalment d'acord. La manera d'agilitzar el que està passant implica deixar que els equips puguin prendre decisions, perquè són els que estan allà, estan a camp, estan veient les coses. I decisions fins i tot de vegades estratègiques. I aquest és un treball amb els equips directius, amb les juntes directives, de que puguin soltar, de que no carreguin tota la motxilla a sobre. El pes ara mateix és massa gran. Si estàs amb un equip directiu, amb una junta directiva, és massa gran el pes perquè tu el puguis portar tota sola, tot sol. Massa gran. Gràcies, Olga. De preguntes no en teníem més, Juan Antonio, però jo en tinc algunes, si me les deixes fer-te-les, si et sembla bé. Sí, vale, perquè jo he anat apuntant algunes cosetes. A la gent que esteu al taller, recordar-vos que us enviarem per correu electrònic una enquesta de valoració de tant el que ha explicat el Juan Antonio com el sistema que hem organitzat aquest any, que hem passat de digital a de física digital, que també per nosaltres ha estat un aprenentatge i un canvi amb aquesta manera de funcionar, com deia el Juan Antonio, no? Dins de la incertesa. Doncs us agrairem molt que respongueu l'enquesta, és una enquesta curta, perquè així nosaltres també tindrem referències pels propers anys, si al final mantenim aquest format online o si es fa un mix de presencial i online, doncs ens ajudaran molt les vostres respostes. Mira, les meves preguntes, quan tu parlaves dels socis, de les juntes directives, jo amb la meva experiència amb diferents entitats, la implicació dels socis en general és relativament baixa. Com els podem implicar en aquests canvis cap a l'agilitat? Perquè al final els suposarà un esforç, no? Si generalment ja a vegades costa que vinguin a les assemblees o que participin en enquestes virtuals, com podem implicar-los? Hi ha dues coses. Una ja ha sortit, que és el tema de comunicació. Implica incrementar la comunicació. Però fixeu-vos que hi ha un principi àgil que diu que les coses cara a cara. Sembla mentida. I sembla que ara us estic proposant algo que, ui, quant d'esforç! Però no és un esforç, és una inversió. Trucar a les persones. Fer un Zoom amb les persones, amb els socis. No enviar un mail a tothom dient que us necessitem més que mai. Això està bé. Si ho vols fer, fes-ho. I a part, truca. Explica-li. Transmet-li com esteu. Quina necessitat hi ha. El que voleu fer. El contacte, encara que sigui així o per telèfon, és molt més que amb un e-mail. Estem ja massa acostumats a rebre newsletters, mails, etc. I en aquest moment, de fet, estem perdent cada vegada més aquest contacte. Repreneu aquest contacte com una avantatge competitiva. Comunicació. I el segon té a veure la comunicació, és la transparència. La gent necessita que li expliqueu com esteu. I de vegades això implica posar-te en una posició de vulnerabilitat, perquè a lo millor ho esteu passant malament. I has de trucar amb un soci per dir-li, mira, ho estem passant malament. Necessitem recolzament. I és un punt de vulnerabilitat. Des del meu parent, és moment de ser fort, però no de fer-se el fort, que és molt diferent. I la vulnerabilitat porta una determinada fortalesa. I des d'aquí poder ser transparent amb els socis i explicar-los, demanar-los, I fins i tot preguntar, demanar una col·laboració portat a l'agile seria a l'agilitat, seria pregunta-li com se li ocorreix amb aquest soci que et pot ajudar. Obre aquesta oportunitat de deixar que ell digui. A lo millor resulta que ha deixat de dir perquè ha tingut la impressió ja fa un any o dos anys o deu anys de que deia però no se li escoltava, de que al final la decisió que es prenia, ell no era partícip d'aquella decisió. Això pot passar, ho has de detectar. I si és així, pregunta-li.
disposat a escoltar i a veure com pots agafar el que et proposi i portar-ho a terme. I aquest és un punt molt interessant, que de vegades és una certa incomoditat, perquè tu ja, potser ja tens la teva idea del que vols fer. I ara, si comences a preguntar, i tu què faries, dones aquesta veu, però després també has de fer alguna cosa amb allò que et diguin. Mm-hmm. De fet, ara que tu estaves fent aquesta resposta, l'Àngels deia que, no, que s'ha perdut el contacte amb la veu, la calidesa, i que hem perdut o perdut el contacte amb les persones, no? Que hem deixat d'això. I el Joaquín i la Teresa també ens deien que a vegades es té poc en compte l'opinió de les persones que estan al carrer, que estan segurament amb els usuaris, suposo que es refereix, no? Que coneixen la realitat, i deu haver com aquestes piràmides, no? on la informació cada vegada, a mesura que va pujant, la piràmide es va perdent o diluint i les decisions des de dalt cap a baix, doncs no arriba aquesta comunicació que tu deies. Sí, mira, per afegir, la meva experiència, estem acostumats en presencial a un tipus de reunió, a un tipus, una reunió que era la reunió tipus que es feia a l'entitat. Normalment cada entitat té una cultura organitzativa respecte a les reunions. I estem acostumats a una tipologia de reunió dins de l'organització. L'experiència durant aquests mesos és que el sistema online ja no et permet aquell tipus de reunió i que, de fet, s'han de dividir les reunions. I una de les coses que nosaltres proposem i que estem fent amb algunes organitzacions és de fer reunions tàctiques separades de les reunions relacionals i separades de les reunions de millora. Amb la qual cosa, tindre les reunions tàctiques operatives, les d'aquesta setmana ens hem de veure tot l'equip, etc., separar-les de tindre uns espais agendats per mirar-nos als ulls encara que sigui a través del Teams, per veure'ns a través del Zoom. I són reunions relacionals. Com estàs? Com estàs? Què està passant? Com te sents? Són reunions separades de les tàctiques, perquè el que hem vist nosaltres és que les reunions d'abans, al passar online, s'han introduït en que ara només fem reunions tàctiques. Els dilluns pel dematí, de 9 a 11, i la resta, els que estan treballant en teletreball, no es tornen a parlar en tota la setmana. I només comunicació via mail. I s'estan refredant les relacions. I això té dues implicacions molt importants que heu de vigilar. Primer, que quan perds la relació amb les persones se refreda la confiança. I segon, que estem perdent l'objectiu comú, el sentiment de pertinença, la visió comuna. Com això duri 2 anys, una persona que durant 2 anys no visita perquè no va físicament l'organització, només veu els seus companys una horeta a la setmana per una reunió operativa i la resta està allà fent tasques de, jo que sé, de comunicació, de fundraising, de, bueno, els que estan fent teletreball, pues, de gent d'oficina, la pèrdua de sentiment de pertenença pot ser brutal. Tan brutal que aquella persona ja tant li faci treballar per A, per B, que per C. Per estar fent el que estic fent. I clar, això implica pues, molt poca motivació, bueno, un nivell d'energia baix a l'hora de ficar-te a resoldre temes. Estic totalment d'acord amb tu i ja per terminar, tinc una pregunta. De fet, una persona ha preguntat, es pot fer agile a la política? I jo afegiria, com fem que la nostra entitat sigui agile si les institucions amb les que treballem, per exemple, amb les que rebem un ajut o amb les que desenvolupem un projecte de forma conjunta, no són agile? Com podríem adaptar la nostra estructura a aquestes altres organitzacions que encara no han fet aquesta transformació? Vale. Són com dues preguntes separades, però que tenen un centre en comú. Es pot fer agile a tot arreu. Per què? Perquè jo no us estic proposant que obriu totes les portes i ho feu tot. Només fent petits canvis ja del tipus, pues mira, a partir d'ara, més converses cara a cara,
i menys emails d'aquells que es queden allà perduts a la bústia o emails bomba o tal, menys d'això i més de parlar les coses cara a cara, això ja us farà més àgil. Agafar qualsevol dels principis agile i començar a implantar-ho ja serveix. El tema concret del finançament. Primer tema. Com sempre, si no us estic descobrint res nou, ¿a quién le ha tocado desde siempre, de toda la vida, anar a demanar canvis als finançadors, sobretot si són públics? A nosaltres. Pues ja podeu començar. Sí, ja podeu començar a anar a demanar canvis. Canvis de... Escolta, segur que ja ho esteu fent, de fet. És que estic convençut. O sigui, no podreu justificar els projectes que us han donat els calés per aquest any amb allò que se suposava que hauríeu de fer. Per què? Perquè no s'ha fet. I si no ho heu fet, no ho podreu utilitzar. Amb la qual cosa, segur que ja esteu demanant canvis d'aquest tipus. Ara que teniu una mica més de criteri, podríeu començar a demanar canvis de com seria una subvenció àgil? Com seria una subvenció enfocada a que volem aconseguir uns resultats, però no ens volem quedar agafats pel com aconseguir aquests resultats? Això és el que té l'agilitat. L'agilitat et parlarà sempre del resultat que volem aconseguir, però et deixarà canviar el com. Sí que podem partir d'uns coms inicials, m'imagino aquest projecte que el farem així, però vull tindre, i això és el que demanaré a l'organització, la possibilitat de canviar el com. Necessito que si aquesta tasca que tenia un indicador no la faig i faig una altra tasca amb un altre indicador, això se'm permeti. Això és el que heu de demanar a l'hora de les noves subvencions que vinguin al futur. I com jo sé que també hi ha gent aquí escoltant-me de l'àrea política i de l'àrea de subvencions, deuen estar ja començant a prendre nota de i com seria una subvenció, com se llança una subvenció perquè les organitzacions es puguin apuntar i no les encorseti, que no les tanqui en un entorn com el que hi ha ara. I es fa així, dones llibertat a canviar el com. No pas l'objectiu final, perquè el que volem al final aconseguir és donar uns determinats serveis a les persones, no ho sé, sense llar, o a les dones en una determinada situació, o a la infància, a qui sigui. Al final, el resultat que volem està allà, i ha de ser inspirador, una visió, etc. I hem de ser molt creatius. Us convido a ser molt creatius i molt flexibles, i a demanar creativitat i flexibilitat. Aquest és el tema. I jugar amb tot això. És que no hi ha més. Ara mateix, si ens quedem allà enquilosats, perdrem tots. Serà una situació perdre-perdre. Doncs jo crec que podem deixar-ho aquí avui. Juan Antonio, moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Jo crec que tothom, els comentaris del xat són superpositius, o sigui que hi ha molta satisfacció i ganes de saber més i aprendre més sobre agilitat. Espero que et veiem a la propera edició de l'escola. I per... Digues. Bueno, que tot això que estàs dient, que igual, que estic encantat de poder compartir amb tots vosaltres. Potser sonarà raro, però he sentit com aquesta bona energia de la gent, aquest punt participatiu. Si el practiques, a mi m'ha passat, l'he anat practicant aquests mesos i arriba un moment que, no ho sé, noto algo i és com, uau, que bé, la gent contenta. Sí. Agrair-vos això, Enric. Moltes gràcies a tu també. Recordar-vos a tots els assistents que avui ens veiem a les 6 de la tarda amb en Javier Quílez per conèixer les eines de teletreball de més fàcil implementació. Recordeu, aquesta tarda a les 6 parlem sobre eines de teletreball, que també és un tema que aquests últims mesos hem fet tots uns màsters accelerats i amb en Javier jo crec que aconseguirem fer millors implementacions i conèixer algunes eines que potser no tenim detectades. Fins aquí el taller d'avui. Moltes gràcies a tots i ens veiem ara per la tarda.